تحمل في Des que va començar طياتها la revolta a Egipte, دلائل el president تورط Hosni Mubarak només se'l pot veure en imatges d'arxiu, com aquestes o fotografies. El silenci del Partit Nacional Democràtic només l'ha trencat avui el seu secretari general per dir que donen suport a les exigències del poble egipci i al diàleg. Però als carrers, les manifestacions han continuat. Ja han deixat 7 morts, desenes de ferits i centenars de detinguts. I demà, dia festiu, es preveu una gran mobilització. Ara, molts tenen l'esperança posada en aquest home, el Premi Nobel de la Pau, Mohamed El Baradei. Tot i que ha passat anys fora del seu país, es postula per a liderar la transició a Egipte. Exigeixo al règim actual que escolti la veu del carrer, que no utilitzi la violència i que entengui que el canvi ha d'arribar. No hi ha una altra opció. Les revoltes populars s'han extès també al Iemen, el país més pobre del món àrab. Desenes de milers de persones convocades per l'oposició han protestat contra el president del país. Ali Abdullah Saleh vol reformar la Constitució per a poder ser reelegit, però els manifestants li han exigit, de moment de forma pacífica, que es retiri ja del poder.